en tot moment ho he fet de bona fe, tot el que hem fet. Sí que hem comès errors, com tothom, crec que tothom comet errors, però el més important és anar de bona fe, no? Jo crec que al final pues, s'ha acabat tot bé i això ja ha passat i tenim que pensar en el present ja. Bueno, jo guardo molts bons records de l'afició de la penya, no? I crec que sí que hi haurà gent que no li ha agradat el fitxatge pel Joventut, però la gent que li agradi el bàsquet crec que estarà content de que s'hagi fet un final feliç, no?